El trastorn del desenvolupament del llenguatge, TDL, també conegut com a TEL, és una dificultat severa i persistent que afecta a la comprensió i a l'expressió del llenguatge en l'edat infantil. Pot ser que els hi costi entendre el que els estàs preguntant, els dobles sentits... També pot ser que no recordin les paraules que volen dir o que s'equivoquin de paraules. A alguns infants amb TDAH les costa pronunciar correctament les paraules. De vegades podem fer les frases amb error. Espera el temps que faci falta perquè els hi surti el que volen dir. Ajuda'ls amb suports visuals, imatges, dibuixos, gestos... Per millorar la detecció, per tenir més fons per les famílies, per tenir més fons per les recerques, perquè el llenguatge és molt important, perquè ens representem el món amb el llenguatge, ens ajuda a pensar, a comunicar-nos i a expressar-nos.